Si voleu veure un lloc on hi ha centenars d'elefants, això és el Ado National Park. Hi ha més de 100 elefants. És una mica bèstia, No em direu que no és bonic. Això que us acabem d'ensenyar, això és a les afores de Port Elizabeth. Increïble. Les extensions que hi ha en certes parts de Sud-àfrica de barraques, xaboles, faveles, o sigui, tot de xaboletes petites fetes de xapa, però l'increïble és la merda, de veritat. No sé, no fan cap gestió de la brossa de res. Avui aquest dematí hem vist que hi havia un camió de la brossa. No ho entenem, és increïble. Només volem donar constància de lo que hi ha. Doncs ahir vam arribar a aquest poble que es diu Stones River. És un... Ho he dit bé. És un lloc que està molt xulo, aquí a la costa, entre Port Elizabeth i Cape Town. Què ens va passar? Que vam arribar de nit, vam arribar plovent, feia un fred que pelava, estàvem a uns 10 graus. Vam provar d'anar a uns llocs per fer càmping, però vam veure que no. I llavors vam trobar a una parella, personatges estupendos, que ens van acollir com la seva família i ens van fer un super descompte. Tenim el que diuen un self-catering, és a dir, el que allà diríem un apartament. Fins i tot tenim una manta elèctrica. Que et poses dins el llit i que estàs com bullidet. Superbé. I aquí, què és el que hi ha de més interessant? Doncs aquí hi ha unes rutes per aquest riu, que és la desembocadura del riu Storm, que va fins a l'Oceà Índic. Com que fa un dia tan núvol i ens dona previsió de pluja, llavors farem una rutilla per aquí, a veure com ho veiem. Volíem fer també una activitat que era un caiac, però has d'anar per l'aigua, vas mullat durant 3 hores i amb aquest fred hem decidit que no ho farem. I demà, la previsió ens diu que s'obren clarianes, anirem al Parc Nacional de Sisikama. A veure què tal aquesta excursió. Què dius, Òscar? Que comença a ploure, fa un fred que pela. Sí, tio. I bueno, que si heu de venir a Sud-àfrica, la millor època diríem que no és ara. La millor època és el nostre hivern, que és el seu estiu. Però per Nadal tampoc, perquè aquí la penya fa vacances per Nadal i està a tope i els preus impossibles. Aquí estem pujant
per un bosc xulíssim, però que una mica durillo, amb l'estat de forma que estem, es falta una mica. No ens l'esperàvem aquesta pujada, no. Hola. Una passada, Seguim a la ruta Jardí i avui us volem ensenyar Storm River Mouth, la desembocadura d'aquest riu. Només pots accedir des d'una gasolinera, l'accés no és molt bonic, però les vistes que hi ha són increïbles. Us ho ensenyo. I ara ens n'anem directes cap al Nature's Valley, un altre lloc super espectacular i bonic d'aquesta costa sud-africana, que és la ruta Jardí, super bonica. Ja som a la costa, anem a veure si podem fer una excursió on hi ha una cascada i ja veieu on som, just al costat del Índic. Aquí peten les onades d'una manera increïble. Potser ens quedem a dormir en aquesta plaça d'aquí, però si acabem aviat ens anirem cap a una altra banda per anar avançant. Que estem fent és la ruta que surt del càmping que està dins del Tsitsikamma National Park, i hi ha una cosa important per fer aquesta ruta. Com que passa tan a prop de l'oceà, has de mirar, abans de sortir, has de mirar la taula de les marees. Per què? Perquè hi ha punts en què si no has de fotre els peus dins de l'aigua. Si vas amb sabates, ets pell. I això és tot. Aquesta part està complicada perquè s'ha de passar per damunt d'aquestes roques que rellisquen bastant i la cosa es complica. Anem avançant com podem, patim una mica. Aquí hi ha un bonic pas estret. Que xulo, tu! Quina excursió més xula! Això sí, una mica de candeli, Vull aprofitar que estem en aquesta zona que és super turística, la ruta Jardí, totalment recomanada, explicar-vos una cosa que ens arriba a les nostres orelles. Veig que hi ha una polèmica sobre el tema de viatgers i el tema de turistes. La polèmica ve perquè ara resulta que ens diuen ai, és que vosaltres sou uns turistes més. Bueno, evidentment, som uns turistes més. Evidentment, no som gent local. Però el que viatja pot turistejar, però el que turisteja no viatja. Què vol dir això? El que ve 3 setmanes, com fèiem nosaltres, fins fa 4 dies, va als llocs concrets perquè no té temps i no aprèn pràcticament res de la cultura del país. Només aprèn el que volen ensenyar. I el que volen ensenyar només és una de les realitats. Què fem també els viatgers quan anem en zones com aquesta, que és una zona superturística? Doncs no anem menjant pizzas, burgers i de més. Normalment el que fem és portar-nos el nostre propi menjar. Tampoc tenim els allotjaments reservats. El que fem és anar agafant allotjaments a mesura que anem fent la ruta, perquè no sabem mai on ens trobarem, no sabem mai on dormirem i no sabem mai si podrem fer
una activitat o no. Ai, que em fotré de cap. Em miro cap a baix perquè està ple de pedres i me fotré de cap, Tampoc donem diners, ni caramels, ni res, que això no vol dir que no donis alguna coseta. Jo sempre parlo en general, evidentment, cadascú, però intentem que sigui a canvi d'una feina o un treball. Perquè si no el que estàs fent és creant una societat de pidolaires. Una altra cosa, que ara no me'n recordo, ara us ho dic com pugui. Tampoc fem totes les activitats que ens trobem. Hem d'escollir uns objectius perquè el viatge és llarg. Per exemple, aquí hi ha el salt més alt del món, des d'un pont. Després hi ha circuits per fer amb Segway, circuits per fer amb scooter. Hi ha també uns caiacs. Tot això són coses molt cares i, evidentment, el pressupost és el que tens i no pots anar gastant així a tort i a dret. En quant als allotjaments, normalment intentem, primer, acampar per lliure. Segon, anem a un allotjament on hi hagi càmping, perquè necessitem aigua, o necessitem electricitat, dutxar-nos, o necessitem wifi. I el més males de tot és quan agafem un apartament. Això està molt xulo quan fa fred, quan plou, i aquest tipus d'inconvenients meteorològics. Però si no, intentem d'anar per lliure perquè és la manera de viatjar. I llavors direu, home, és que els viatgers, claro, no deixeu res a l'economia local. Mentida. Primer que res, la gran majoria d'allotjaments estan en mans de holdings i d'empreses internacionals que no deixen absolutament res a la gent local. I els hi paguen una absoluta misèria per treballar en els seus hotels. Encara que siguin llocs de feina bastant precaris, com a mínim és algun tipus de feina. Aquí les ratolins aquests de la muntanya. N'hi ha un munt, N'hi ha un munt. I això és el que volia explicar sobre el tema dels viatgers. I no és millor ni pitjor, però és una altra forma de vida. No és el mateix que si vens un mes, que és el que fèiem nosaltres abans. No tenim res en contra d'això. Totalment al contrari. Això, de veritat, és una de les coses més boniques que hem vist en tota l'Àfrica. Com s'ajunta la cascada amb l'oceà Índic. De veritat que si veniu a Sud-àfrica, això, highlight total. Doncs ja hem arribat, no és una excursió circular. Una hora i quart d'anada, una hora de tornada, més el temps que estàs per allí, xip, xip, xip. És una autèntica passada. Piscines naturals, bueno, no es pot demanar més. Molt bonica. I l'altra excursió és cap a l'altra banda. I el bonic que té és que travessa la desembocadura del riu per uns ponts penjants. I ara us ho ensenyarem. Doncs aquí és on hem dinat. I ara ens n'anem a veure les onades espectaculars que peten allà al darrere. I
I la Noé la tinc una mica fotuda un altre cop, que ho sapigueu. Torna a tenir problemes de genoll. No es poden fer anys, xavals. Travessar el pont. Però clar, comparat amb el pont de Lianes que vam travessar a Guinea Conakry, estic pujant, reptant per aquí com una rata. Hosti, això em fa una por tremenda. Jo tinc vertigen. Hola, tio. Mare de Déu, senyor. Tornem per on hem vingut. Vinga, i si m'has de donar la mà, me la dones. I ara... Vale. Ja està. Ja, surt d'aquí, surt. Vas bé. Hòstia, l'has trencat, Noé. Pues au, tornem-hi que no ha estat res. Allò sí que va ser un repte. Estem a la capital mundial de l'estrus. Nosaltres ja vam tenir un nostre moment estrus i ja en vam tenir prou. Hòstia, estem preparats per l'Adventures. Uau. Superbonic.